us turmentaran cada nit. Siguin el que siguin, ningú s'hauria d'enfrontar a aquest terror. Però vosaltres sí, us en sortireu. Ah, guai, gràcies. Volen omplir de morts la ciutat de Nova York i potser som les úniques que la podem salvar. I per què me'l dones a mi, el làser nuclear, sense provar? Tens els braços més llargs. Foc! Aquestes dones són unes farsants. Segur que no ho ha volgut dir, això. Estan tristes, soles i molt avorrides. Oh. Ei, vinc per la feina de recepcionista. Hola. Contractat. Ostres, estàs tota suada. La gent necessita la nostra ajuda. Ja ho tinc. Formem un equip per liquidar aquest coi de fantasmes. És exactament el que hem fet nosaltres. Som les caçafantasmes! Em sembla que passarà alguna cosa molt grossa. La paraula que busquem és apocalips. Et clavaré una pallissa que t'enviaré a l'altre barri! I a tu! I sobretot a tu! No hi haurà histèria col·lectiva. Abandonin la ciutat! Abandonin la ciutat! Kevin, pots agafar el telèfon? No, és a l'aquari. No, el de la taula, el Cassana. Ah, aquest. Com es deia l'empresa? Gestora d'anomalies metafísiques. D'acord. Caçafantasmes, digui. Pati! No et moguis! Tens com una mena... No, estic cansada. No, no. Agafo i toco el dos, què us sembla? No, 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 no és gaire bona idea. Toco el dos i no vull que el fantasma s'enfadi. No foteu.